Als nostres vídeos d'anàlisi de combats hi veureu unes pantalles explicatives amb la informació més rellevant de cada lluitador a l'hora d'analitzar el combat, i entre aquesta informació, unes gràfiques que tenen per objectiu explicar com d'equilibrat està. Començarem l'explicació per la part més senzilla, la resistència i les característiques especials del personatge. La resistència contempla tant l'estona que un lluitador pot rendir al màxim, així com a quin ritme li disminueix el poder a mesura que ho fa, però no és un element que afecti a la xifra de poder i per això ho informem a part en comptes d'integrar-ho al gràfic. Si aquest lluitador té alguna característica especial, es descriurà quina és i com afecta el combat. Aquestes característiques tampoc afecten el poder de combat màxim i per tant s'han d'entendre com elements extra a tenir en compte tal i com passa amb la resistència. A la pantalla també hi podeu veure el poder de combat en unitats i en cas que hi hagi una penalització per desequilibri, la indicarem al costat de la xifra de poder. El Napa, per exemple, té un poder d'11.000 unitats amb una penalització de 1.000, que representarem amb un menys 1.000 al costat de la xifra de poder. Comencem amb les parts que requereixen més explicacions. La gràfica representa l'aptitud del personatge en cadascuna de les àrees que, segons el manga, afecten el poder de batalla. Força, el mal que fan els atacs físics d'un personatge, com els cops de puny o les cosses que venti durant un combat, així com la força que té a l'hora d'empènyer, aixecar pes o forcejar amb l'adversari. Energia, la facilitat amb què l'energia vital es transforma en energia per atacar, també conegut com a ki. Com millor sigui un personatge en aquest sentit, més atacs d'energia podrà llançar abans de gastar-se o llançar-los més potents i o variats. Defensa, la capacitat per resistir els atacs rebuts. Com més defensa, menys mal faran els atacs que es puguin rebre i menys força es perdrà pels cops. En el cas que un personatge tingui energia infinita, no es perdrà força i aquest paràmetre el determinarà exclusivament el mal que causin els atacs rebuts. Velocitat. És a dir, la rapidesa amb la que es mou un personatge tant a l'hora de desplaçar-se com a la d'atacar, així com també els seus reflexos a l'hora de percebre els moviments dels seus adversaris. Sobre aquestes gràfiques, la puntuació s'expressa en valors que van representats amb lletres des de la F, el mínim, a SSS, el màxim. Cada lletra conté 3 graus de variació, és a dir, la lletra B conté els graus B-, B i B+, i cada grau representa una diferència d'un 5% d'unitats en una característica determinada. Així, si comparem dos personatges amb idèntiques unitats de poder, un amb una velocitat de B i l'altre amb una velocitat d'A, el de velocitat A es mouria tan ràpid com si el de velocitat B tingués un 15% més d'unitats de poder de les que té. Doncs entre B i A hi ha 3 graus de diferència, B+, A- i A. Com que el propòsit de les gràfiques és mostrar com de compensat està cada lluitador, el total de la gràfica sempre es normalitza bé. És a dir, no hi haurà mai un personatge que tingui a S totes les característiques, perquè aquestes no reflecteixen valors absoluts, sinó relatius a la capacitat d'atac del propi personatge. És a dir, algú de 4.000 de força amb totes les característiques a A seria com algú amb 4.600 de força i totes les característiques a B. I com que A indica una descompensació a l'alça que en aquest cas clarament no aplicaria, la manera correcta de representar el lluitador és amb una força de 4.600 i totes les característiques a B, doncs B es considera el valor d'equilibri perfecte. A més, les característiques es calculen sense tenir en compte la penalització per descompensació del personatge. És a dir, si un personatge té 900 unitats de poder amb una descompensació de 100, les seves característiques es calcularan sobre una base de 1.000 i no de 900. El dibuix del gràfic ens mostra uns valors que van des d'F fins a S. En el cas que una característica quedi tan descompensada que no es pugui representar correctament al gràfic, o bé la deixarem a 0 si és inferior a F-, o quedarà limitada a S si és molt alta. En aquests casos, el valor de la resta de característiques compensarà el valor real de la característica que se surt del gràfic, que escriurem al costat de cada característica, i no el representat al dibuix. Un 0 al gràfic pot ser una G, però també una H si una característica està molt per sota de la resta. Cap característica podrà ser mai negativa, per tant la qualificació mínima que podrà tenir serà d'I+, que representa el 0%.
Pel que fa a què hi ha per damunt de la triple S, hem optat per la Z, en honor a l'etapa Z de l'anime i pel fet que per baixa que sigui una característica mai podrà ser inferior a I+, i per tant, tal i com passa amb la S, queda clar que és un valor especial. Com que el límit superior d'una característica pot superar el 100%, la quantitat de Zs no està limitada, però per tal de no omplir la pantalla de Zs en algun cas concret, el valor de cada Z val el triple. Així, si un personatge té alguna característica ZZ, vol dir que aquella característica està descompensada un més 140%, més 65% fins a triple S+, 45% de la primera Z, Z menys, Z i Z més a 15% cadascú, i 30% de la segona Z, Z menys i Z a 15% cadascú. És a dir, serà un 240% superior al seu nivell de poder mesurat per un dispositiu. Posem, per exemple, la gràfica del Goku quan lluita contra els Raditz. I ara fixem-nos en com seria la gràfica d'aquest mateix Goku quan duia la samarreta pesada d'entrenament. Com podem veure, amb la samarreta pesada el mateix Goku passa a tenir una gràfica amb més força, energia i defensa per compensar la seva velocitat inferior, però en realitat tots sabem que aquest Goku amb samarreta pesada ni és més fort, ni resistent, ni té més energia que quan se la treu. Això és així perquè el nivell de poder del Goku cau, cosa que compensa el fet que les lletres pugin de valor. En aquest cas, aplicaria una penalització per descompensació en tenir una velocitat tan baixa, cosa que li faria baixar les unitats encara més. Per tenir una explicació detallada de com es justifica aquesta descompensació amb el manga a la mà, mireu el vídeo Diferència entre dispositius i captar energia, que enllaçarem a la descripció. Per tant, la força que marca l'escúter seria de 334, però considerem una penalització de menys 35 unitats. Això significa que les característiques del Goku es calculen sobre una base de 369 unitats, és a dir, 334 més les 35 de penalització per descompensació, que a l'hora de calcular característiques individuals no apliquen. Si fem els càlculs tenint això en compte, veurem com les xifres encaixen. 334 més 35 és igual a 369, que és la base sobre la que es calculen les característiques. El Goku té una força de B+ amb 416. De B+ a A+ hi ha una escala de 3, és a dir, del 15%. 369 més 15% és igual a 424. 424,35 per ser més exactes. No és ben bé 416, però això es deu a que la nostra escala fa salts de 5% en 5%, així que aquest marge d'error en la representació sempre hi podrà ser. Però com podeu comprovar, queda ben aproximat. 424 només es desvia un 2% de la xifra exacta, és a dir, queda dins del marge d'error. Per tant, un personatge pot canviar els valors de la gràfica si es transforma o fa qualsevol cosa que canviï el seu equilibri com a lluitador, i el seu poder de combat es pot veure penalitzat o despenalitzat en funció del canvi. Com podeu veure, hem intentat incloure tanta informació a la pantalla de personatges com ens ha estat possible i fer-ho de la manera més entenedora que se'ns ha acudit, però tot i així no és fàcil de digerir. Si malgrat haver vist el vídeo encara teniu algun dubte, deixeu-nos l'escrit als comentaris i intentarem atendre'ls el més aviat possible. Moltes gràcies per haver-hi sigut. Ens veiem al proper vídeo. Salut!